Y bueno, lo primero que veiem es un vídeo. Bueno, yo es una aplicación más de lo que son las digitales, un video póster. Bueno, le puse el nombre a Tote, ¿eh? Yo es un video póster, para de alguna manera es como un petit documental, ya creo de qué va la cosa, ¿no? Jornada Tiki Presó. En aquell moment, els nostres objectius eren ambiciosos. Estendre la metodologia de les narratives digitals a les tasques quotidianes de rehabilitació i educació. Consolidar els D-Magazine com a síntesi entre l'ús de les TIC i l'educació social. Fer de la COP Digital un espai per compartir coneixement i experiències. Aprofundir en les noves formes de comunicació que porten les TIC. Hem fet moltes coses durant aquest any. El passat setembre, la primera mostra de narratives digitals, una mostra itinerant que va visitar el Centre d'Aprenentatge de Brians 2, homes, dones i el CECFE. Hem dissenyat i posat en marxa una oferta formativa diversificada i descentralitzada, adreçada tant a professionals com a interns i que s'imparteix als mateixos centres penitenciaris sota la modalitat de tallers. Hem descobert la potencialitat de productes àgils i assequibles, com són els audiorelats i els videorelats. Hem impulsat la mostra Sant Jordi Digital, amb una participació de 6 centres penitenciaris, un centre educatiu de justícia juvenil, 100 interns i internes, 8 professionals i en la que s'han presentat 65 produccions. Hem assistit a la consolidació del magazín Universo Cultural de Quatre Camins i al naixement de noves propostes. Femení Singular, el Centre Penitenciari de Dones de Barcelona i la Mosca Magazín, del Centre Penitenciari de Girona. Hem tornat a convertir el punt TIC Òmnia en espais de creació i oberts a la comunitat a través d'internet. Hem difós i donat a conèixer totes aquestes produccions fora de l'àmbit penitenciari. A l'hora de fer balanç, veiem que tot aquest recorregut ens ha servit per confirmar que qualsevol projecte individual, quan es vincula a una comunitat, creix en valor, es multiplica en efectivitat, s'enriqueix amb aportacions, percepcions i matisos diferents. I també veiem com al llarg d'aquest any el nostre camí s'ha omplert d'històries. Algunes reals, altres fantàstiques, d'amor o d'amistat, sempre creatives i emotives, que parlen d'esforç, d'experiències, de projectes, d'ideals, de lluites, de vida. Històries que volem compartir perquè són, en definitiva, històries que parlen de nosaltres. No cojas la cuchara con la mano izquierda. No pongas los codos en la mesa. Pero dobla cuando nos miramos al espejo y no nos gusta lo que vemos porque no es parecido a lo que hay que ser, se hace difícil seguir adelante con la autoestima. Un hombre es atrapado por una terrible tormenta de viento y lluvia mientras atraviesa el desierto, ciego de rumbo y luchando contra la arena que le lastima la cara. Avanza con gran. Queda prohibido llorar sin aprender, levantarte un día sin saber qué hacer, tener miedo a tus recuerdos. Queda prohibido no sonreír a los problemas, no luchar por lo que quieres. No intentaría ser tan perfecto, miedo, no convertir en me relajaría más. Sería más tonto de lo que he sido. De hecho, tomaría mi alma está llena, pero mi vida está vacía.
Sería menos siete. Me siento oprimido, pero mi esperanza crece cada día. Haría más día. Siento como ardo por dentro, pero por fuera siento frío. Tengo mucho coraje, pero también miedo al desafío. Hasta ahora todo me ha ido mal, pero sé que mi destino será certero. He sufrido mal de amores, pero creo en el amor verdadero. Bueno, yo es una mica resum de lo que he trabajado durante aquel curso. Aquel curso va a comenzar el mes de septiembre. Nosaltres formem part del que es deia abans, no? És un programa de la Direcció General que es diu Programa Alfa Digital, que el que intenta és impulsar l'ús de les TIC a presons, no l'ús de les TIC en accions socioeducatives que ja estan implantades. I ens hem associat al Compartim a través d'una COP que és TIC i Presó, que és una COP que es va formant a partir de la gent que treballa els projectes que nosaltres tirem endavant. I aquest començament de curs ens van demanar una fotografia, una imatge y un eslogan que resumís una mica lo que era el proyecto nostre per tot el curs. Hem començat a treballar en narratives digitals i van triar aquest eslogan que és Històries que parlen de nosaltres, i la imatge és una imatge que és aquesta d'aquí, que és Einstein, l'època que feien les pel·lícules d'una manera diferent que ara, més artesanal, i eren grans obres, amb mitjans podrían decir más pobres que los actuales, no, más sencillos, no pobres, ¿no? Y bueno, parecía que bueno, él también es un gran narrador de historias. Nosotras intentemos apropar, ¿no?, esta idea de la narración que siempre está en la historia de la humanidad, y utilicemos esta fuerza que tienen las narraciones y que tienen nosotras las narraciones, ¿no? Las narraciones nos enseñan cosas, las historias nos enseñan, y nosotras a través de las historias transmiten también ideas a altres persones. I té una força que és molt important, com veurem, perquè bueno, serveix molt, no?, per diferents coses, com les experiències que coneixerem avui. Aleshores, és història que parlen de nosaltres, i és aquesta... I a partir d'aquestes històries, el que hem fet és començar a pensar que bueno, les històries podien ser narrades de diferents maneres, no? Podien tenir diferents... Podien dir produccions o diferents productes entorn a lo que seria el projecte. La sencillez del proyecto está representada en la mica en aquel micro que está aquí, ¿no? Son los micros de 5 euros, y que son, bueno, es la base principal de todo el proyecto, ¿no? Allo y lo que sería el programa libre que intentemos utilizar, o libre o gratuito, como señalaba Jesús, no hacer un programa sofisticado. Después la gente, si vuelve gran producción audiovisual, ya la hará, pero nosotros comencemos por una manera muy sencilla que directamente la gente ya puede produir coses. Això és lo important, una pota important del projecte nostre. No? Lo que hem fet és, bueno, havíem començat per narratives digitals. Narratives digitals és un projecte bastant complex per dur a terme d'entrada, i lo hem diversificat. Hem començat, bueno, comencem aquest curs treballant amb audiorelats, després amb videorelats, i tenim dues grans bases que eren experiències que ja estaven iniciades, que són les narratives digitals, avui veurem alguna cosa, i Los de Magazines, que és un projecte de molt temps, sobretot Quatre Camins, i s'està iniciant, ja està agafant volada el projecte de dones, i un que està començant a Girona, que avui parlarem de tot això. Bueno, això seria una mica l'univers nostre de lo que, sobre el que treballem, els productes, i cadascú té la seva particularitat, i cadascú permet diferents tipus de narrar diferents tipus d'històries. Lo que fem és una formació, nosaltres fem la formació. Hem decidit una mica per les dificultats aquestes que se presenten, i una mica perquè pensem que és una metodologia interessant de treball, treballar directament a centres, diversificant la formació i sobretot fent-la en un format de càpsules. Això vol dir que pràcticament en dos, tres sessions de formació la gent que va als tallers amb nosaltres ja pot tenir un producte fet, o sigui, ve un resultat. Viu tot el procés i arriba a un resultat. I això és molt important, perquè si no, si el resultat està molt lluny, a vegades per diferents coses tenim nosaltres mateixos dificultats per arribar. No? I això, bueno, anima molt, i la mateixa producció ens va fent trencar amb a vegades impediments que tenim, no? O inhibicions que tenim, i anem aconseguint
acumular, ¿no? Una la idea que esta de la formación acumulativa que plantea Jem, o sea, en dos, tres sesiones, fem audio relats y video relats, después pueden fe o ve de magazines, o ve narrativas digitales, o fotorelats, o videopóster, que sería una mica la idea que esta que tenemos aquí. Allo servéis para muchas cosas, ¿no? Si volem explicar una lección, un trabajo de curso, para explicar una teoría de alguna cosa o algún fet, lo podemos transformar en imágenes y en la veu. Sobre todo es muy importante la veu en toda esta metodología, ¿no? Y nos adaptemos a las necesidades del centro y está orientada tanto a profesionales como a internos. Parlem de la horizontalidad en aquel sentido, ¿no? Nosotros nos fem esta idea de, bueno, formem només profesionales, lo fem a través del centro de estudios también y a través del direccional, pero lo fem molt obert. Y sobre todo, reforcem la idea de que tiene un esquema de formador de formadores. La gente que nosotros formem, volem que continúe formando. Y allò no es només para la gente que tiene el rol de formadores. O sea, qualsevol participant pot fer o fa aquesta formació. I lo veiem, no? Cada dia que anem a un centre a fer un taller, veiem com la gent està ensenyant a altres a fer coses. I allò és el que dèiem abans que enriqueix, no? Aquest coneixement compartit. Molt ràpidament, el relat digital com a metodologia, per què per nosaltres és important? És una mica la idea que dèiem abans, no? El relat, la història, per nosaltres, com a éssers humans, és important perquè des de... Vale. Desde petits tenim aquesta incorporació d'històries, no? Ens han ensenyat moltes coses a través d'històries i nosaltres també, per explicar el que ens passa, d'alguna manera contem una història, no? Aleshores, les històries aquí són històries que estan situades en el lloc central. Sempre estem treballant sobre històries. O bé històries escrites per nosaltres, o bé històries que nosaltres hem rescatat d'altres i que les hem trobat interessants. I aquest efecte se multiplica perquè la trobem interessant nosaltres i al transmetre les històries aquestes poden tocar i gairebé sempre toquen amb l'interès de la gent que l'està rebent. I aleshores també té un efecte en aquest sentit multiplicador, no? Són una metodologia que introdueix transversalment les TIC. Estem treballant en històries, en registrament de veus, en edició d'imatge molt senzilla a través de Movie Maker o de l'OpenShot i estem a major introduint les TIC en accions socioeducatives i a l'inrevés, no? Les accions socioeducatives s'introdueixen en el que és aquesta metodologia. Bueno, considerem que també narrar històries afavoreix un procés de coneixement personal i de la realitat, no? Depèn on focalitzem, podem conèixer diferents coses, no? I sobretot fomentem molt i fomenta molt la metodologia aquesta la vocació de comunicar i compartir les produccions. No són produccions que queden tancades i en un lloc que és el de la producció i en una relació d'aula, per dir d'alguna manera, sinó que surten fora a través de les mostres que hem fet a diferents centres o a través d'internet, no? I com dèiem, amb mitjans accessibles i proporcionats, o sigui, no necessitem ni cap programa de compra ni cap artilugi tècnic que sigui impossible de comprar en aquest temps que corren i tot això, no? Què hem fet o com ho estem fent? Bueno, estem fent tallers amb professionals i tallers amb interns. En total, des del mes de setembre, més o menys, portem formades 73 persones que fan, d'alguna manera, intentem que facin més, la tasca de formadors de formadores. Un punt important d'aquest any, d'aquest curs, ha estat la Mostra Sant Jordi Digital. Ha estat una convocatòria a la gent que havia fet tallers. Avui veurem productes del Sant Jordi que hem fet a l'entorn del Sant Jordi Digital, del Sant Jordi, del 23 d'abril. I s'ha fet a 6 centres penitenciaris i al centre d'estudis. Ha tingut una seu central aquí i després hem anat a cada centre que ha participat a fer la mostra localment. Això ho venim practicant des de l'any passat amb una mostra que hem fet de narratives digitals el mes de setembre i trobem que és molt interessant com a fórmula, no? Aquí a Sant Jordi Digital van participar 6 centres, com deien, un centre de juvenil i, bueno, com deia el vídeo, molta gent, no? Entre interns i professionals i produccions. Què aporta el projecte aquest que anomenem Digital? Aporta la potencialitat d'aquests productes. Són productes que serveixen per moltes coses i cadascú, el que dèiem abans, al seu cap, a la seva tasca que té, a la seva funció o al seu interès, lo pot adaptar, no?
También en descubrir la idoneidad de la fórmula que está de la muestra itinerante. El DEIA avance, bueno, la dificultad de que el centro de estudios reúne gente muchas vagadas por dificultades burocráticas, podrían decir, ¿no? Del personal que trabaja en nosotros. Bueno, nosotros lo que hemos hecho es anar a centres, a las producciones y que donen a conocer dentro del centro las producciones aquestas. También aporta una dinamización de luz de las TIC al centro penitenciario a partir de productos muy petits, ¿no? Que van fent cada vez más grandes, va fent que las TIC se incorporen a actividades que antes no estaban presentes, ¿no? Sobre todo de educación social y otros ámbitos. También, bueno, destaquem lo que es de ahí al vídeo, la reactivación del punto TIC Omnia. Es una joya que tenemos desde el año 2000 o 2001, iniciada en la época que Jesús Martínez era cap del Servicio de Rehabilitación. Y bueno, es un proyecto que nosotros a vegades no nos adonem, pero es muy importante, fins i tot a nivel europeo. Es el acceso a internet dentro de presons. Això es muy importante, porque mirem molts países que sembla que están muy avanzados y lo tienen completamente vedat, ¿no? Nosotros lo tenemos por un tema de retaliadas económicas, va a haber una cierta vallada fa dos años y a poco se van a recuperar y el puntic funcionan gairebé en tots els centres, podrían decir que en tots, en función de nostres professionals, ¿no? Y això és molt important porque el puntic és un lloc d'anada i tornada d'aquesta difusió que diem. I després, bueno, també dintre del projecte digital valorem la experiència aquesta de col·laboració amb la Universitat de Barcelona que hem començat aquest any i que pensem que l'any que ve li podem donar, sí, ràpidament, cap a on volem anar? Bueno, volem continuar tenint la formació en relats digitals, oferim acompanyament en el procés, no us deixem sols, us acompanyem en el sentit que voleu caminar. Nosaltres no marquem el camí, sinó que sou vosaltres. Fomentem la visibilitat de les produccions i continuarem impulsant el punt TIC, que continuen sent el que són fins ara, i bueno, i afavorir la col·laboració aquesta amb entitats externes, no? Teniu a la carpeta les adreces nostres on podeu contactar-nos, trobar-nos o seguir-nos en les activitats que fem. I bueno, i moltes gràcies per l'atenció. Podem fer, si voleu, un torn de preguntes ara, si no, la fem després, i si no, continuem amb la següent presentació. Volem que sigui participativa la... Ara. Dic que volem que sigui participativa la jornada. Aprofitem que no són gaires, perquè llavors això també facilita, no?, el fer preguntes de... potser d'una manera més espontània que quan som molt públic. Res a dir, de moment, no? Bueno. Doncs, llavors, continuem amb el programa.